Geosinònims. Avui parlarem de fer o pegar un bes. En llatí, la manera de designar bes era osculum i savium, que foren substituïts per basiu. Basiu ha donat el verb besar, i de besar tenim beset i besada, que són formes genuïnes. Bes i derivats beset, besada, majorment occidental, i les illes. Així petó, potó, pronunciat putú, i potxó. La forma més antiga és besar. Antigament existia el substantiu un besar, igual que en francès un baiser, però actualment en francès baiser vol dir fotre. O sigui que no digueu je vais te baiser, perquè no vol dir vaig a besar-te. Llavors, petó vingué després, però petó en realitat és una dissimilació de fotó, on la O es diferencia de l'altra O i se convertia en E, igual que rodó, que ve de rotundo, passa a redó per dissimilació. Este potó existeix també en occità, un putu, dos putus, que ho sentia jo quan vivia al sud de França. Se sol pensar que és un derivat de pet, però no és possible, perquè la forma inicial era pot. Llavors, aquesta etimologia no és correcta. Probablement hagi eixit de l'occità, perquè en basc és muixu, però en iparralde, apegat a l'occità, tenim potxa. Perquè a pot, que és d'arrel expressiva, llavi o besada, li hem afegit el diminutiu o, un petó. Agur.